El dissabte 12 de maig, dia abans de la festivitat de la Mare de Déu, la Regidoria de Benestar i Dona va tornar a organitzar la ja tradicional caminada nocturna a València. Avui tenim com cada any la caminata que se farà pel maig per la Mare de Déu i el que fan és que caminen esta nit, ara eixirem a les 8 de la vesprà i anirem fins a València, que arribarem a les 6, que obri les portes de la catedral i tots els que volen i poden participen. I ho passen molt bé, hi ha molta harmonia i evidentment seria impossible sense la col·laboració de Protecció Civil que els acompanyen durant tot el trajecte per si hi ha algun problema i van per davant i per darrere obrint pas, vigilant que no hi hagi ninguna situació perillosa, atenent a les persones que ho necessiten si és el cas i després va darrere un altre cotxe escoba. L'objectiu de la mateixa és arribar a la basílica per tal de poder visitar la Mare de Déu. Anem un cotxe davant i un cotxe darrere, per ajudar-li a la gent, per si li passa alguna cosa, i ajudar-los. Nosaltres quan arribem a la Creu Coberta ens tornem. Este ja és el quart any que estem fent tot, jo enguany no puc per la cama, però sí que és veritat que la gent cada volta està apuntant-se i estan col·laborant més. A les 8 de la vesprada els caminants entraven a l'església on el retorn del poble els feia la benedicció per tal de tenir un trajecte tranquil. En finalitzar l'acte van eixir acompanyats per Protecció Civil cap a València. L'afluència no disminueix any rere d'any, al revés. Jo animo tots a que proven. Perquè és una experiència bona, encara que siga només el fet de caminar i arribar a València. És un repte molt apetitós.